aquesta problemàtica que que vàrem abordar aquí a Mallorca, amb aquesta comissió d'experts, varen sortir moltíssimes propostes de feina, de revisió de protocols, d'instruccions, que són les que estem posant en marxa, i jo crec que estem abordant el tema d'una forma transparent i valenta, i és el que hauríem de fer arreu del territori, allà on estan sorgint també aquesta problemàtica, que no és única i exclusiva de Mallorca.